Bon dia, famílies. Què tal? Bueno, espero que molt bé. En el present vídeo vull parlar una miqueta així molt resumidament, extremadament resumit, sobre l'etapa oral dels gossos. Val? Els gossos, igual que les persones, passen per diverses etapes del desenvolupament, que ja vam veure en un altre vídeo de fa un temps. Així que si voleu mirar-ho, ho podeu trobar fàcilment a YouTube o a Instagram segur. Val? Però en aquest vídeo concretament volia parlar una miqueta sobre l'etapa oral, que és l'etapa en què molt sovint arriben els cadellets a casa, val? Cap als 2 mesos, 2 mesos i mig, val? Llavors,